Una topada entre dos tràilers a Gelida a l'AP7 ha provocat cues de fins a 13 quilòmetres per entrar a Barcelona aquest matí. L'accident ha passat a 6:15 quan un camió n'ha embestit un altre i tots dos han quedat bolcats a la via. Retirar els vehicles està sent una operació força complicada. S'han hagut de tallar 2 carrils i aquesta situació s'allargarà encara unes hores, perquè de moment només s'ha pogut retirar un dels camions implicats. Tot i l'estat en què han quedat les cabines, els conductors només s'han fet ferides lleus. Milers de conductors han participat, sense saber-ho, en una prova pilot per estudiar el comportament a la carretera en funció de si se sap que hi ha un radar a prop. Trànsit va instal·lar fa mesos uns radars invisibles a l'asfalt i ha anat fotografiant infractors sense multar-los. Es tracta que prenguin consciència que no només han de reduir velocitat quan saben que se'ls vigila. Ara Trànsit ja ha dit on són aquests radars. Són a l'AP7, a l'alçada de Castellbisbal, i a l'A2, una a l'alçada de Sant Joan d'Espí i l'altra a Cervera. I atenció, perquè a partir de dissabte sí que multaran els infractors. Fa 4 mesos que aquests radars més o menys invisibles funcionen a ple rendiment, però n'hi ha 3 que no havien estat anunciats i els conductors no sabien que existien per ordre expressa del Servei Català de Trànsit. Ara, uns 80.000 conductors que han estat fotografiats amb més velocitat de la permesa rebran a partir d'aquesta setmana una carta com aquesta on se'ls anuncia que han comès les infraccions. Però no seran sancionats perquè tot plegat ha estat una prova pilot per estudiar el seu comportament que els ha sortit gratis. Hi ha més infractor quan no està anunciat el radar que quan està anunciat. Sobretot hem notat això, que els incidents són molt reincidents, que normalment quan reben la primera notificació ja s'atura aquella infracció. Els radars sense senyalitzar han enxampat un 30% més d'infractors que no pas els que estaven anunciats. Tot plegat reobre l'etern debat de si és millor o no anunciar la presència de radars. A partir de dissabte, però, totes les infraccions es cobraran i, per tant, ja no val a badar. Els radars fins ara invisibles són a l'AP7 a l'alçada de Castellbisbal i a l'A2 a l'alçada de Sant Joan d'Espí i de Cervera. Són dels anomenats piezoelèctrics que funcionen amb uns sensors incrustats a la calçada que cap inhibidor ni detector poden localitzar.